Escolti'm, de què va servir la comissió, la sessió de la comissió del 155 que es va viure dimarts al Parlament? Vostè hi era. Sobretot, el que va servir és per fer un merescut homenatge als presos i a la Dolors Bassa, als presos polítics i a la presa política que van assistir a aquesta compareixença al Parlament de Catalunya, un merescut homenatge i un retorn al Parlament amb tots els honors. Malauradament, un retorn breu, no? Malauradament, doncs, va acabar amb el retorn a la presó, que això és el que ningú voldríem, però va ser això, sobretot un acte d'homenatge, de reconeixement, de gratitud i de solidaritat. I que entressin això amb tots els honors al Parlament. I això no dona la raó a l'oposició quan critica que, no, que és una reunió entre independentistes, que és un aquelarre, que és un acte de propaganda? A veure, va ser absolutament reglamentari, absolutament ajustat al que és la praxi de qualsevol Parlament, també el Parlament de Catalunya. Una comissió d'investigació pot citar com a experts, com a compareixents, a la persona que consideri adequada. En aquests moments, la situació penitenciària doncs dels presos ho permetia, i així es va fer, perquè són testimonis fonamentals i de primera mà del que va succeir en aquell moment, i, per tant, són testimonis fonamentals pels treballs de la comissió del 155. Per tant, fins aquí, tot normal, no s'ha fet res fora d'allò reglamentari, d'allò que és normal en tot Parlament. Per tant, això que diu l'oposició està absolutament fora de lloc. El que no seria normal, el que seria una excepció inadmissible, és que persones que són protagonistes d'allò que es vol investigar no hi fossin. Ara, el que és normal és que hi hagués una reacció emocional i política aprofitant la benentesa de suport, com no pot ser d'una altra manera. Si no hi arriba a haver aquesta sessió l'endemà de la trencadissa amb tota la cruesa, no?, entre els dos partits socis de govern, el president Torra potser hagués convocat les eleccions el mateix dilluns a la nit? Clar, això no ho sabrem mai. De totes maneres, jo he de dir que aquest moment que vam tenir de les compareixences dels presos, que va ser tan potent a nivell emocional, no?, que va ser tan interessant a nivell polític, perquè el debat polític que vam poder tenir amb ells en les seves compareixences va ser molt interessant tot el que van aportar, el que vam poder discutir. La fortalesa que van mostrar, és a dir, allà vam veure persones sobre les quals la repressió no havia aconseguit els seus objectius, que és desmuntar-los, que és fer-los recular, que és fer-los renunciar als seus plantejaments. Al contrari, vam veure persones que havien crescut molt a nivell personal i a nivell polític, i el debat va ser interessantíssim. La llàstima és que van haver-hi partits, els del 155, que s'ho van perdre, no? I que no van voler fer cap aportació, la qual cosa demostra una falta de moral, una falta de qualitat i de nivell, i una covardia, vaja, sense precedents, allò. No atrevir-se a mirar els ulls i no atrevir-se a parlar i a dialogar a persones que, malgrat que estan a la presó i malgrat que són presos polítics, van demostrar que continuen al servei d'una causa. Ara, això, sincerament, aquest gran moment, no tapa dues coses. Una, que això és una excepcionalitat, és a dir, que aquestes persones no haurien d'estar a la presó, eh? És a dir, tot allò que va passar de memorable al Parlament no ens ha de fer oblidar que això és una excepció, que és una situació que hem de fer que acabi el més aviat possible, i, d'altra banda, això no ens fa oblidar en absolut el dilluns de la trencadissa, que va ser terrible, i avui en veiem les conseqüències. Anem aquí, doncs. La CUP va ser decisiva per poder investir Quim Torra en el seu moment, el seu suport al govern, diguéssim que ha patit alts i baixos durant la legislatura, i ara al final ni donarà suport als pressupostos ni tampoc està d'acord amb la decisió adoptada pel president d'ahir mateix de convocar eleccions un cop s'aprovin aquests comptes. Per què? Miri, quina pega té la fórmula que ahir va posar sobre la taula el president Torra? Miri, en primer lloc, el que ha succeït és la demostració del fracàs i de la fallida d'un govern, de la seva aposta política i, per tant, també la fallida, el fracàs de l'aposta política dels partits que li donen suport, de Junts per Catalunya i Esquerra. Una aposta política que es basava bàsicament en dues coses: en gestionar l'autonomia, gestionar-la amb absoluta obediència a l'Estat, i esperar que l'Estat ens fes alguna concessió. Val? Cap d'aquestes coses ha donat bon resultat. És a dir, l'autonomia està en un atzucac i en un bloqueig. No hem avançat en absolut ni en matèria de drets socials, civils i polítics, ni en matèria d'exercici de l'autodeterminació. I l'Estat el que fa, de moment,
és continuar amb la repressió, cada dia. Això no s'atura. Òbviament, això ha portat a una situació de fracàs. Això li hem de sumar, òbviament, que és el que ha revelat el clau, una lluita fratricida pel poder entre Junts per Catalunya i Esquerra. Una lluita absolutament descarnada entre dos partits per raons estrictament partidistes i electoralistes, no de país, en absolut. Una lluita estrictament de poder, i això es pot veure a tot arreu. Això és el que ha portat al fracàs aquest govern. Miri, nosaltres hem de fer autocrítica, també. Hem de fer autocrítica. Primer, perquè aquest govern hi és, igual que hi és el senyor Roger Torrent a la presidència del Parlament, però nosaltres ho vam facilitar, amb un vot positiu en un cas i amb l'abstenció el president Torra en un altre. Per tant, en som corresponsables d'això i hem de fer autocrítica. Vam donar una oportunitat i aquesta oportunitat ha fallat. Nosaltres haguéssim volgut influir molt més per generar un canvi de rumb en aquest govern i no ho hem aconseguit gairebé, ni des de la pressió que hem fet des del carrer ni des del treball que hem fet a les institucions. Per tant, nosaltres també hem de fer una autocrítica i l'estem fent i estem reflexionant de com revertir aquesta situació. Clar, revertir no ho sé, perquè ara la legislatura, no?, ja es dona per acabada. Veurem com, quina, no?, si agonitza poc o molt en aquests mesos que li queden, això ja ho veurem, però sí que entenc que la CUP farà una reflexió de futur. És a dir, si després de les eleccions que han de venir depèn de la CUP, que ha estat decisiva en totes les majories independentistes al Parlament des de les eleccions del 2015, que hi torni a haver un govern de Junts per Catalunya i Esquerra, que caldrà veure si es posa sobre la taula, la CUP què farà? Miri, perdoni, li contesto de seguida això, però no li havia contestat una pregunta anterior i té importància respecte al que ara li respondré a la pregunta que vostè m'acaba de fer. Quin sentit té que el president Torra anunciï la fi de la legislatura, digui explícitament que aquest govern és inviable i que, malgrat això, pretengui allargar uns quants mesos, no sabem quants, si pocs o molts, la legislatura, per tal d'aprovar, per exemple, el pressupost, per tal d'aprovar la llei Aragonès, la llei de privatització de serveis públics, etc. Quin sentit té això? Hipotecar la següent legislatura, hipotecar les següents majories parlamentàries que es puguin generar, el següent govern que pugui sorgir, a més, amb uns pressupostos, suposo que ja en parlarem, que nosaltres considerem que no aporten res de nou, que són simplement un fil de continuïtat amb el que s'ha fet fins ara. Per tant, no aporten res de nou. Per què precipitar-ho? El país necessita uns pressupostos, evidentment, però no aquests. Aquests no ajuden gaire. Per tant, això quin sentit té? Si tu constates que la legislatura s'ha acabat, si tu constates que aquest govern ja no és viable, lo lògic és que convoquis eleccions el més aviat possible perquè la gent pugui canviar la situació. Però no, allargues. Aquest allargament segueix obeint a què? A raons partidistes, estrictament partidistes i electoralistes. I això és el que nosaltres posem en qüestió. Què faríem nosaltres o què farem nosaltres? Nosaltres, òbviament, estem fent una reflexió sobre el que ha estat aquesta legislatura, tot el procés i sobre el nostre paper passat, present i futur. I nosaltres, en el que estem treballant, suposo que també en parlarem quan parlem de les futures eleccions, en el que estem treballant és en preparar una aposta política, un projecte polític basat en la CUP, però que vagi més enllà de la CUP, el més ampli possible, que sigui una alternativa a tot això. Escolti'm, Junts per Catalunya i Esquerra i el govern de la Generalitat han deixat orfe l'independentisme, però també han deixat orfes les reivindicacions de respecte als drets socials, civils i polítics que l'estat espanyol reprimeix contínuament. Ens ha deixat orfes d'unes polítiques públiques que aquest país s'ha guanyat i es mereix al servei de la majoria de la gent. Llavors nosaltres volem omplir aquest buit. Junts per Catalunya i Esquerra han fracassat. Per tant, algú ha d'aparèixer per tal d'omplir aquest buit. Que la CUP és l'únic partit independentista que hi ha al Parlament ara mateix? Des del punt de vista de la praxi, jo li he de dir que som l'únic partit que manté la coherència i la congruència. En Junts per Catalunya... És més fàcil quan no es governa? Evidentment, evidentment. El senyor Romeva ho ha dit en la intro que hem fet abans. Estem sota una situació d'una pressió brutal. És a dir, la pràctica repressiva de l'Estat és brutal. La intervenció de la Generalitat a la que ens té sotmès l'Estat és tremenda. És a dir, les dificultats són enormes, això és veritat, per qualsevol que estigui al capdavant. Però hem de dir que Junts per Catalunya i Esquerra han estat molt lluny del que haguessin pogut fer i han deixat de fer. Per tant, això ha fracassat. Òbviament, ha d'aparèixer algú. Qui ha d'aparèixer en substitució del fracàs o de la fallida de Junts per Catalunya i Esquerra? El 155, no? Aquí la CUP ha de posar-se la situació a l'esquena i ha de tenir ambició, voluntat i vocació de ser una alternativa que modifiqui les coses. I, per tant, un projecte polític ampli,
impulsat i liderat per la CUP, però amb molta generositat a tots els sectors que s'hi vulguin sumar, que defensi realment un procés d'autodeterminació real, de debò, que ens porti realment a la independència i a la ruptura amb l'Estat, que defensi incansablement els drets civils i polítics sense recular davant la repressió de l'Estat, com no paren de fer Junts per Catalunya, Esquerra i el govern, i que defensi els drets socials de la gent, és a dir, que sumi per tot arreu el projecte de la independència. Quan diu un projecte polític que transcendeixi la CUP més ampli, amb qui pensa? O qui tenen al cap? A qui li proposaran? O qui... Mira, nosaltres fins ara ens hem dedicat molt a pressionar el govern, a pressionar Junts per Catalunya, a pressionar Esquerra, a enfrontar-nos a l'Estat. Això seguirem fent-ho, però ara sobretot el que farem és mirar la gent. Anirem de nou a les nostres bases, anirem de nou a la societat, al territori. No ho hem deixat de fer mai, però ara ho farem més intensament, perquè sobretot ara mateix, miri, nosaltres ja ens hem cansat d'emplaçar Junts per Catalunya i Esquerra a la unitat independentista, que de fet no s'ha assolit des de l'1 d'octubre del 2017. Ja ens hem cansat d'insistir, de fer tot el possible per assolir-la. I mai han estat en veritable disposició a sumar amb una agenda política que realment ens porti a la independència i a l'autodeterminació. Ja ens hem cansat de pressionar el govern perquè faci un canvi de rumb. I vaja, el president Torra ha certificat que aquest canvi de rumb ja no és possible. No? Per tant, nosaltres el que fem és adreçar-nos a la gent, a les persones del país, als sindicats, a les entitats, als moviments socials, a la gent que ha decidit i que decidirà que vol continuar amb un projecte polític independentista de ruptura amb l'Estat i de defensa de tots els drets per a tothom, de defensa d'una democràcia integral al nostre país. I això no pot defugir cap dels drets, tampoc el de l'autodeterminació. Nosaltres pensem que això pot sumar molt. Nosaltres posarem aquest projecte i aquest programa sobre la taula amb molta generositat, per tal de reconstruir aquest moviment independentista i aquest moviment pels drets Junts per Catalunya i Esquerra han malmès. Per tant, torno a la pregunta concreta, a veure si hi ha un sí o no, si més no, de l'estat d'ànim de la CUP en aquests moments o del seu criteri personal, senyor Riera. Si depèn de la CUP una majoria independentista al Parlament sorgida de les noves eleccions, amb Junts per Catalunya i Esquerra, la CUP no hi treballarà? Miri, la CUP està disposada a assumir totes les responsabilitats, és a dir, nosaltres, en el nostre treball polític, tant a la mobilització al carrer com a les institucions, estem disposats a assumir totes les responsabilitats. Fem i farem autocrítica per veure com les podem assumir millor, amb més força i amb més potència. I, per tant, això no té límit. És a dir, nosaltres podem assumir i estem en capacitat per assumir qualsevol responsabilitat, per ser determinants i per assumir qualsevol responsabilitat, assumint totes les conseqüències, incloses les repressives. Per tant... I per què no ho han fet fins ara? Ja sé que a ella no li agrada, i he vist a Twitter que se n'ha queixat, però ja sap que hi ha el cas de l'alcaldessa de Berga, Venturós. És a dir, la vegada que un càrrec públic de la CUP tenia l'opció de fer una desobediència, resulta que presenta un recurs i, a més, accepta la suspensió i el que li toca. Per tant, quina credibilitat té aquest missatge de la CUP de desobediència? Li deia que nosaltres estem disposats a assumir totes les responsabilitats i a ser determinants per crear una nova situació política a totes les institucions que ens permeti avançar amb els objectius que pensem que són de la majoria del país i d'un moviment independentista que aquest sí que no està trencat. El que estan trencats són els partits. Val? Aleshores, nosaltres, com li deia, sense límits, des del punt de vista de les responsabilitats que volem assumir. Ara, vostè s'imagina la CUP tornant a donar crèdit a un govern com el de Junts per Catalunya i Esquerra que hem vist durant 2 anys que ha malmès tot el crèdit que tenia? Nosaltres vam facilitar, la seva investidura. No hem parat de fer propostes al Parlament per revertir aquesta situació, que no les han assumit. Mirin, es van presentar a les eleccions, Junts per Catalunya i Esquerra, parlant d'aplicar el resultat de l'1 d'octubre. Es van presentar dient que restituirien el govern legítim, que desenvoluparien un procés constituent i que avançarien cap a l'autodeterminació, que recuperarien les lleis suspeses pel Tribunal Constitucional. De tot això, zero. I miri que nosaltres hem apretat, i el carrer ha apretat, però nosaltres no podem tornar a donar crèdit a un govern que torni a fer exactament el mateix. Aquest independentisme pragmàtic d'esquerra, de no fer mal a l'Estat, de no generar conflicte i esperar que ens donin alguna molla, no? L'ambigüitat de Junts per Catalunya de generar símbols, però després, a l'hora de la veritat, no tira endavant. Això no li podem donar crèdit. Aquí el que es tracta és que la CUP sigui forta, que hi hagi un nou espai polític de la CUP, més tothom que s'hi vulgui sumar, que sigui fort,
I aleshores, que posem un programa sobre la taula, un programa d'autodeterminació, d'exercici real de l'autodeterminació, de forçar l'Estat de debò a haver d'admetre una agenda política de resolució del conflicte basada en l'amnistia, la fi de la repressió, l'autodeterminació i el respecte als drets socials, civils i polítics, etc. No? Sobre aquest programa, nosaltres estem disposats a sumar amb qui sigui. Ara, amb aquest programa, això està clar. La Montse Venturós, miri, la Montse Venturós, en primer lloc, malgrat les advertències i la intervenció judicial i fiscal, no va retirar l'estelada. Això en primer lloc. No va fer allò de la trec avui i demà la retiro. Eh? No de baixo la bandera i la torno a pujar. No, la va deixar. En conseqüència d'això, òbviament, va ser inhabilitada i amb el consens de totes les forces polítiques de Berga i de totes les entitats i moviments socials, no va ser una decisió de la CUP només, va ser una decisió consensuada amb tothom, es va decidir una estratègia per tal que es mantingués el mateix govern, que una altra persona exercís de forma tècnica l'alcaldia, allò per signar, tot i que ella seguia exercint interna i públicament com a alcaldessa, i crear les condicions perquè pogués tornar-se a repetir la seva alcaldia. Escolta'm, això no té res a veure amb el desastre que hem vist, però, de l'ara sí, ara no. Per tant, si la decisió no de retirar l'escó al president Torra hagués estat consensuada amb Esquerra, això la CUP no hi hagués tingut res a dir, si era una decisió consensuada i no una trencadissa, com es va posar de manifest en el Parlament. La decisió de la Montse Venturós va ser consensuada amb totes les forces polítiques del seu espai polític, no només de la CUP, diguéssim, de tot l'espai i de totes les entitats i moviments, no només de l'espai independentista. Fixi's quina amplitud va tenir això. Jo crec que no té res a veure amb l'espectacle lamentable que hem vist. Miri, el 30 de gener del 2018, avui fa dos anys, vam veure com el primer pas que s'havia de fer per la restitució no es va produir, que era la investidura de Carles Puigdemont. No es va produir per la CUP, no, al contrari. Perquè Esquerra Republicana ho va impedir i perquè Junts per Catalunya no ho va batallar. I què hem vist ara? Hem vist que en el president Torra se li retira la condició de diputat, Esquerra ho obeeix, ho ratifica, des de la presidència del Parlament ho executa i Junts per Catalunya no ho lluita fins al final. Ho han acatat. En què enforteix? Un altre 30 de gener. En què enforteix el lideratge i la força de l'independentisme una estratègia com la que vostè planteja, que amb tota seguretat no aniria seguida de denúncies, d'impugnacions, de querelles, de judicis, és a dir, de judicialització i potser fins i tot de l'entrada en presó d'algun dels seus membres. En què ajuda això l'independentisme? Nosaltres estem en disposició d'assumir, com li dic, tots els riscos, i això és veritat, és així, miri, si vostè mira el que succeeix fins a l'1 d'octubre del 2017, veu una lògica política del moviment social, del moviment independentista, i veu una praxi al Parlament, una praxi institucional, que ens permet crear les condicions per l'1 d'octubre. A partir d'aquest moment, això canvia i entrem amb la lògica que han imposat de normalitat, jo diria que de mediocritat institucional, Junts per Catalunya i Esquerra. I això on ens ha portat? On està el país? On estan les institucions, on està la dignitat i la sobirania del Parlament. Tot això ha quedat absolutament manllevat. Per tant, hi ha un model que funciona, el que ens va conduir a l'1 d'octubre, i hi ha un model que no funciona, que és el que ens ha conduït a la situació actual. Nosaltres, òbviament, el que volem és reforçar, fer créixer, donar potència a través de la CUP, però més enllà de la CUP, i aquí la CUP ha de ser molt, molt generosa, una aposta política que permeti fer créixer aquest independentisme rupturista, que sumi les lluites socials cap a un projecte d'autodeterminació que precisament ens faciliti avançar en aquestes lluites socials i que creï les condicions polítiques per tal que aquest país avanci socialment, més enllà dels límits que imposa la Constitució i l'Estatut d'Autonomia, i acumular forces per tal d'arribar a una fase realment resolutiva del conflicte, en què s'hagi d'arribar a una solució política real i reversible que ens permeti l'exercici de l'autodeterminació. Això s'haurà de fer amb diàleg, s'haurà de fer amb negociació, evidentment, a escala internacional, perquè és un esdeveniment que requereix una concertació internacional.
Per tant, crear aquestes condicions és el que nosaltres volem fer. Ho farem des del moviment al carrer, seguirem lluitant en els carrers, i a la vegada ho farem des de les institucions. I nosaltres creiem, sincerament, que aquesta és una aposta guanyadora, sobretot quan hem vist l'aposta perdedora la que ens ha portat l'actual govern de la Generalitat. Deixi'm preguntar-li pels pressupostos, perquè hi ha algú a través del Twitter que ens ho demanava específicament que els hi preguntéssim. Vostè deia abans, aquests no són uns bons pressupostos. Hi ha algú que es pregunta, escolti'm, un partit com la CUP no hauria de defensar que després de 3 anys es puguin tirar endavant uns comptes? Miri, qui té la responsabilitat de no haver tirat endavant uns comptes són els que estan al govern. Això és una primera qüestió, no els que estem fora del govern. Per tant, aquesta és una primera qüestió. En segon lloc, aquests són uns pressupostos absolutament continuistes, absolutament continuistes, i miri, s'aproven entre Junts per Catalunya, Esquerra i els Comuns per un intercanvi de cromos amb l'Ajuntament de Barcelona i dintre de l'operació a tres bandes d'estabilitat del govern de l'Estat. És a dir, és una operació que pensa més en l'Estat i en l'Ajuntament de Barcelona i no només en la Generalitat de Catalunya. Això cal tenir-ho molt en compte. Després, la propaganda del govern diu que aquests pressupostos suposen un augment de molts diners de despesa pública, etcètera, etcètera, respecte als pressupostos anteriors. Clar, ells ho compten respecte als pressupostos del 2017, però això s'ha de comptar respecte als pressupostos del 2019, perquè encara que hi hagin hagut pròrrogues, cada any hi ha hagut augment d'ingressos i de despesa. Sí, això, per tant, això ja se'ls ha dit en el govern. La diferència respecte al 2019 és molt petita. I miri, un exemple, respecte a la reversió de retallades. La sanitat, que és el puntal, no? el centre, el pilar fonamental del pressupost públic de la Generalitat, el 2010... quan comencen les retallades, estàvem a 9.900 milions. En la proposta que ens fan, 9.700 milions. Encara estem per sota. Tot això també va lligat a que són uns pressupostos molt poc expansius i molt poc ambiciosos en matèria d'ingressos, per dues raons. Una, perquè són obedients amb l'Estat. El senyor Pere Aragonès és molt obedient amb l'Estat, sempre, en tots els sentits. I, per tant, obeeix la recomanació de l'Estat de dèficit zero. La obligació constitucional, que respecte a aquesta no ens van fer anar a votar, no hi hauria cap referèndum per canviar-ho, de que primer s'ha de pagar el deute i després, en tot cas, la despesa pública. I, per tant, hi ha una gran part de l'ingrés que s'ha de destinar a pagar deute. I, d'altra banda, són molt poc ambiciosos en matèria d'ingressos, de generació d'ingressos. Pensi que, en el millor dels casos, l'acord de més impostos que han fet amb els comuns per l'any 2020 són 150 milions a penes. Per tant, escolti'm, ja es veu això, que amb un augment tan petit d'ingressos no hi ha manera d'augmentar la despesa. Per tant, són una continuïtat dels ingressos anteriors i de les despeses anteriors. Resposta curta. Carles Riera repetirà les llistes de la CUP de les properes eleccions? Miri, en primer lloc, li he dit que la CUP serà molt generosa per tal de construir un espai ampli i plural, sense renunciar a la CUP. O sigui, la CUP no defugirà la seva responsabilitat. Aquesta generositat també l'hem de tenir totes les persones que estem militant a la CUP. Generositat per estar a disposició de si es vol que continuem, jo hi estic, evidentment, disposat i disponible, però també generositat per fer un pas al costat si el moviment decideix que és millor renovar, introduir a altres persones. Per tant, això només ho dic, no només ho dic per mi, ho dic, crec que parlo per la majoria de persones que ja hem estat en funcions representatives a les institucions, que hem de tenir aquesta actitud de generositat, tant per si es vol que hi siguem com si no. Per tant, no li puc dir més, això ho decidirà. I tindrem mesos per parlar-ne. Carles Riera, gràcies per passar pels matins, com dèiem, l'endemà d'un anunci important fet pel president de la Generalitat, que posa sobre la taula aquesta fórmula, no? Pressupostos i eleccions. Fins la propera. Gràcies i bon dia. De fet, la fórmula que hi va posar sobre la taula el president Torra, aquest pressupostos i eleccions, pel que hem sentit, encaixa